Garoinada sintetitza l'aposta estratègica d'entendre la cultura i la identitat com l'epicentre de viure una experiència. La Garoina es converteix no només en un tresor gastronòmic, sinó també en una icona de descoberta del nostre municipi. La Garoina és símbol que representa la descoberta del nostre entorn natural, amb el vaixell i el Rafel, o la visita als jardins de Cap Roig, o representa la descoberta de la civilització del suro i l'escriptor Josep Pla. Aliments que molts repetiu cada any i altres que s'incorporen, per tant també sou responsables que aquesta campanya de moment sigui la campanya més important gastronòmica que fa el nostre país, i també les diferents institucions que de sempre, els diferents governs que hem tingut a nivell local han apostat per aquesta activitat. Però jo, més enllà de parlar de la Garoinada, que ho ha fet perfectament el regidor, deixeu-me que aprofiti l'acte per reflexionar al voltant del model de poble i el model turístic, que van molt lligats. Difícilment es pot entendre el nostre model turístic que aposta per aquesta qualitat i aquesta diversificació sense entendre el model de poble. Per tant, jo com a alcalde molt content d'avui que estic aquí en una edició més, agrair a l'IPEC, com sempre, la tasca que fan aquesta tasca de programació, d'implantació d'aquest nou, no dic nou, sinó d'aquest model d'aposta per la qualitat, i torno a repetir a tots vosaltres moltes gràcies i sobretot aquesta dada que ha donat el regidor d'increment de menús aquest any sigui més que l'any passat, com dic això, tindrà garantia d'èxit.